Hola, bon dia. Bon dia, sóc el Nemesio Moreno. Vaig a obrir la presentació. Bàsicament, la presentació és una mica la mateixa que vam fer al juny, però volíem aprofundir una mica més en el tema de què veieu els professionals a ECAP i perquè pugueu entendre tot el que apareix allà, perquè fins i tot nosaltres teníem dubtes, després de la sessió de juny hi va haver alguna cosa que no va quedar clara del tot i amb el Guillermo vam pensar que seria bona idea fer aquesta sessió després de la tornada de l'estiu. Hi ha una part que és bàsicament igual de la presentació, però després aprofundim bastant amb el tema de què es veu a ECAP, què es veu a l'AXE3, a l'AXE.net, i també hem posat uns casos clínics perquè tinguem exemples de com apareixen, i també repetirem una mica les preguntes que van sorgir al final de la sessió de juny per intentar no repetir les preguntes també avui, si teniu preguntes noves, i a veure si podem aconseguir que la majoria de coses quedin clars del GMA. Com ja vam explicar al juny, bàsicament el GMA, els grups de morbiditat ajustats, serveixen per classificar i estratificar la població i a partir d'aquí poder identificar individualment quines són les necessitats assistencials de cadascun dels pacients nostres. Teníem un model fins a l'any 2014 que era americà, que eren els CRGs, eren un model de pagament que havia de pagar el Departament de Salut cada any, però a partir de l'any passat es va crear un model que és purament català, que són els GMAs, que a més s'estan exportant a la resta del país. L'algoritme bàsic, aquesta diapositiva, l'únic que diu bàsicament és que primer mira si una patologia està activa o és passiva, després mira si és crònica o és aguda, i a partir d'aquí ho classifica en cadascun dels grups que veurem després. Si no té cap de les patologies, és un pacient sa. I els hi posa un nivell de complexitat a cadascuna de les patologies. El que veiem és que classifica cadascun dels pacients en un grup de GMA, després veurem que a ECAP també apareix una etiqueta clínica que defineix quines són les patologies que té aquell pacient i els hi posa un nivell de complexitat. I per últim, crea el que és un estrat de complexitat i ho classifica dintre de la piràmide de risc a cadascun dels pacients. Que això de vegades és el que costa més una mica d'entendre, no? Quina és la diferència entre el que és la piràmide, el nivell de complexitat i el GMA en si. Que això ho explicarem després. Aquests eren els grups clàssics que teníem de CRG, que ja coneixíeu tots, segurament, i aquests són els grups nous de GMA. Aquí el que tenim són 5 nivells de complexitat, quan abans en teníem 6 de cadascun d'ells, i tenim menys grups. Tenim el grup de població sana, el grup de patologia aguda, el grup d'embaràs i part, que aquí està separat. Les patologies cròniques estan dividides en 3 grups, una que, de les que afecten a un sistema, les que afecten a 2 o 3 sistemes i les que afecten a 4 o més sistemes, i per últim tenim el grup de neoplàsies actives. Què és l'important dels GMAs? Per poder explicar les visites que genera cada pacient a atenció primària, les hospitalitzacions o les urgències hospitalàries, fa 3 o 4 anys només disposàvem de l'edat i el sexe, i amb això explicàvem un percentatge molt baix de les visites o les hospitalitzacions que generaven aquests pacients. Quan ja vam tenir els CRGs, explicàvem molt més, al voltant del 50%, però com que era un model que no s'havia creat en el nostre entorn, encara no era perfecte. Amb els GMAs, que s'ha creat amb la població catalana, arribem a explicar entre el 60 i el 70% de les visites i hospitalitzacions i urgències que generen aquests pacients. És el poder explicatiu que té el nostre model de GMA. Aquí també veiem en aquestes 2 dies, doncs simplement és per veure que el GMA a més GMA, o sigui, és a dir, a més patologies cròniques o a més neoplàsies generen més ingressos i també més mitjana de contactes, més visites a l'atenció primària, i a més dintre de cadascun dels subgrups, a dintre dels 5 nivells de severitat, també ens va augmentant el nombre d'ingressos i el nombre de contactes a primària. Això és simplement per veure que el model funciona. Per tant, partíem d'un model de CRG, de pagament americà, amb 6 nivells de severitat, amb 5 dígits que definien el CRG del pacient i que tenia bastanta complexitat perquè estàvem parlant de més de 1.000 subtipus de CRG. I acabem en un grup de GMA que només té 31 grups diferents, amb 3 dígits que després els veurem que defineixen molt bé la comorbiditat del pacient i cadascun d'aquests grups que està definit per 5 nivells de severitat, excepte el de població sana.
I a més ja veureu que després l'etiqueta clínica defineix bastant millor que definien els CRGs quines són les patologies que té actualment actives el pacient. Aquesta és per entendre una mica l'etiqueta clínica que veiem acá, ja veureu després quan ens posem a sobre de la piràmide, el que veiem és el pacient sa és un 0, la malaltia aguda és un 1, l'embaràs i part és un 2, la malaltia crònica és un 3-1, la malaltia crònica en 2-3 sistemes 3-2, en 4 sistemes o més 3-3 i en neoplàsia activa és un 4. Això serien els dos primers dígits. Quan no hi ha segon dígit aquí, posa un 0. El tercer dígit és el nivell de complexitat d'aquestes patologies incloses per cadascun dels pacients. I això d'aquí és l'índex de complexitat que té cadascuna de les patologies. Després ho entendrem millor, perquè veieu que... Però el concepte bàsic a entendre amb aquesta diapos és que una malaltia aguda pot arribar a ser més complexa i generar més necessitat assistencial que un pacient que tingui 4 o més patologies cròniques en diferents sistemes. Això és per veure, després, per insistir en què és més important veure de tot el que veiem al cap. Per tant, l'índex de complexitat final, que és aquest, és el que mesura realment les necessitats assistencials que té aquest pacient segons la seva comorbiditat. Perquè veieu com ho han fet, perquè això ho vam esbrinar, al juny teníem una noció però encara no sabíem exactament com ho havien calculat. El que fan és assignar una complexitat a cadascuna de les patologies. I a partir d'aquí assignen un índex de complexitat per cadascun dels pacients, per tenir una complexitat individual. Posteriorment el que apareix a CAP és cadascun dels 4 estrats de complexitat dintre de la piràmide de risc. Això és el mateix que surt a l'ajuda que teniu a CAP, on diu el GMA 1, 2, 3 i 4. Aquest GMA 1, 2, 3 i 4 no té res a veure amb aquests grups que hem vist aquí. Aquests grups és simplement segons el tipus de patologia que té el pacient. Aquests grups d'aquí es creen a partir de la complexitat de cadascuna de les patologies que té cadascun dels individus. Perquè veieu, el més important és el GMA1, que seran aproximadament la meitat dels pacients que trobarem del nostre cupo, és l'estrat de risc baix. I aquí veieu que pel que fa a mortalitat, ingrés o despesa global sanitària, generen molt poca mortalitat, ingrés i despesa. En canvi, quan anem pujant en aquests grups, sobretot en el grup superior, que són els GMA4, són de risc molt alt. I és el grup que genera clarament més mortalitat, més ingressos i més despesa sanitària. Aquí tenim el 50%, aquí entre el 30 i el 35%, aquí entre el 10 i el 15% i el 5% superior de la població, que són els GMA4. Ara ve una mica la part important de la presentació. Què és el que veiem a ECAP quan entrem en un pacient? El primer que veiem és aquest GMA3. Això és aquesta part d'aquí. És l'estrat de risc, l'estrat de complexitat. Només pot ser 1, 2, 3 i 4. Només amb aquesta idea ja podem veure una mica la complexitat i la necessitat assistencial que té aquell pacient i que és la que ens pot generar a nosaltres a consulta. Sota d'aquí veiem tota la resta de coses que ara explicarem. Per poder veure el quadret groc de sota ens hem de posar justament a la piràmide, però és una mica complicat, Ens hem de posar bastant a dalt de la piràmide i aquí s'obrirà això. Aquí què podem veure? Podem veure el grup de GMA del pacient, que és aquest d'aquí. Quin grup és? És patologia aguda? És patologia crònica? En un, dos, tres, quatre sistemes més, embaràs per paciència neoplàsia activa. I ens ho defineix. Per exemple, en aquest cas és un GMA 332, que vol dir pacient amb 4 o més patologies cròniques amb un nivell de complexitat 2. Però globalment aquest pacient té un GMA 3, que vol dir que està en un estrat de risc alt, que correspon al 10-15% de la població, que més ens gastarà en recursos sanitaris i que més mortalitat i ingressos generarà. Per tant, el més important a nivell clínic és aquest GMA d'aquí dalt i això ens acaba de definir una mica què té el pacient. A partir d'aquí veiem el segon apartat d'aquí, és el que se'n diu l'etiqueta clínica, que ens defineix
En cas de tenir patologies cròniques agudes, quines són les patologies més importants que té aquell pacient? Per exemple, en aquest cas, aquest pacient té diabetis, anèmia, glaucoma, esquizofrènia i altres patologies cròniques. Després també podem veure quants ingressos hospitalaris ha tingut en l'últim any, només en hospitals de la XUP, perquè això va ser una de les preguntes que va sortir al juny. Per exemple, en aquest pacient havia tingut un ingrés durant l'últim any. I a més ens dona a la següent línia quin és el risc de reingrés que té aquest pacient. Aquí veiem el nivell de complexitat, que és el tercer dígit d'aquest, el GMA, l'etiqueta clínica, els ingressos, i per últim, a sota de l'estrat de complexitat que va de l'1 al 4, veiem el CRG, que encara és el que utilitza CatSalut, perquè el GMA l'ha creat el Departament de Salut, i el CRG veiem el CRG que tenia el pacient el 2014. Però també es pot ser d'utilitat una mica per acabar de situar aquest pacient. Com es calcula aquest GMA d'aquí dalt, que és el que ens dona la complexitat, el risc que realment té el pacient? El que fa és agafar de cadascun dels pacients quin és l'índex de complexitat de cadascuna de les patologies actives que té l'individu. A partir d'aquí es crea un índex de complexitat global de l'individu i a partir d'aquí el col·loca dintre de la piràmide de risc, dintre d'un dels quatre grups. I ens acaba dient si és un GMA 1, 2, 3 i 4. Potser el més confús d'això és que el nom sigui GMA, perquè si posés risc 1, 2, 3, 4 o estrat 1, 2, 3, 4, clarament ho podríem separar del grup de GMA, perquè realment el grup de GMA és aquest d'aquí, no? Aquest ens diu si és un grup 0, 1, 2, 3 o 4, però ens acaba confonent amb això. Per tant, el que hem de tenir clar és que això és l'estrat de complexitat, el risc que té el pacient, que el situa dintre de la piràmide, i això d'aquí només és la definició del GMA amb les seves patologies cròniques, amb el percentatge dels ingressos que ha tingut l'últim any i el percentatge de risc d'ingrés que té. Per catalogar cadascun d'aquests quatre estrats de risc o estrats de complexitat, el que fa és agafar aquest índex de complexitat de l'individu i a partir de les dades de tot Catalunya es van agafar uns punts de tall que són aquests. Bàsicament aquesta diapo és per dir-vos que un GMA 3 té aproximadament el doble de complexitat que un GMA 2 i un GMA 4 té el doble de complexitat que un GMA 3, aproximadament. Sempre penseu que això té un valor individual per cada individu que no es veu a cap. No es veu a cap. I també per deixar clar que aquest valor de GMA 2 no és el grup de morbiditat, sinó que només és l'estrat de complexitat de cadascun dels pacients. I que el que fa és situar-ho dintre de la piràmide de risc a cadascun dels pacients. Això és com ho veiem també a l'AXE-NET, ho veiem igual a cap. En canvi, a l'AXE-3 només veiem el CRG i a més són dades del 2014 encara. No estan actualitzades al 2015, perquè ho hem comprovat abans amb el Guillermo. Per tant, passem d'un model de CRGs amb 9 grups a un grup de GMA amb 7 grups clarament diferenciats i amb 4 estrats de risc, que encara ens situen més el pacient. I això és el mateix que ja vaig dir al juny, però que no costa res repetir-ho, que són els avantatges que té el GMA respecte al CRG, i és que es van crear amb les dades pròpies de 7,5 milions de catalans, a partir de tots els diagnòstics, contactes assistencials de primària especialitzada i hospital, i de tota la farmàcia que havien utilitzat durant el 2013, em sembla que va ser per crear totes les dades. Per tant, estan validats al nostre entorn, són flexibles i adaptables, potser l'any que ve o l'altre canviaran i es milloraran coses. Té més poder explicatiu, aproximadament un 10% més poder explicatiu que el que tenien els CRGs. En genera un índex de complexitat individual per cadascun dels pacients molt més acurat que qualsevol de les dades que ens donava el CRG. Es pot servir per desenvolupar models predictius a nivell català. Òbviament és un estalvi econòmic perquè els CRGs s'havien de pagar i aquests, a banda de ser gratuïts, s'estan intentant implantar a nivell nacional de tot Espanya cara l'any que ve, i aquí ja els tenim totalment implantats des d'aproximadament al maig o juny. A partir d'aquí ensenyarem uns casos clínics que són pacients
bastant aleatoris, però que ens poden servir una mica per veure alguns dels dubtes que encara pugueu tenir. El primer pacient que tenim és un home de 68 anys, amb una elevada complexitat, està en l'estrat de risc 4, en aquell estrat que és el que consumeix més recursos. Quan obrim la pestanyeta groga, el que veiem és que és un GMA 335, per tant, és un pacient amb 4 o més patologies cròniques i aquestes tenen un nivell de complexitat 5. En aquest cas, el que veiem és un pacient amb cardiopatia isquèmica i poc, hipertensió, hiperlipidèmia, anèmia, insuficiència renal crònica, un trastorn per alcohol, més altres patologies cròniques, per tant, és un pacient amb molta complexitat, que a més va generar 8 ingressos durant l'últim any i que té un molt elevat risc de reingrés pròxim. Per tant, només veient el GMA4 ja ens podem fer la idea de que és un pacient molt complicat i això ens acaba de definir una mica què és el pacient que tenim davant. En el cas que sigui del nostre cupo, segurament aquest pacient ja el coneixeríem molt, però en el cas que estem fent urgències o veiem el cupo d'un company, ens seria molt útil veure aquest quadre groc. A banda, podem començar a veure totes les patologies actives i inactives que té aquest pacient i podríem acabar veient que realment és un pacient molt, molt complex. Aquí tindríem el cas 2, un cas que podria semblar molt més simple, molt menys complex, perquè és una dona de 24 anys, però veiem que en comptes de semblar lògic que podria ser un GMA1, és un GMA2. Llavors diem, bueno, anem a veure què ens diu l'etiqueta, i l'etiqueta ens diu que és un GMA 323. Per tant, ens diu que és una dona amb 2 o 3 patologies cròniques i amb un nivell de complexitat d'aquestes patologies cròniques de 3 sobre 5. Quan mirem el descriptiu de les patologies cròniques que té aquesta dona, aquí veiem simplement que està disrítmia més altres patologies cròniques, i quan anem a veure quines són les patologies cròniques que podem tenir, aquí trobem una taquicàrdia supraventricular i alguna altra que pot ser que considera crònica. El que sí que és important dir és que el GMA considera crònica qualsevol patologia crònica. Una altra cosa és que després valora el seu nivell de complexitat de cadascuna de les patologies cròniques. Per tant, per molt que pensem que òbviament no és el mateix una insuficiència cardíaca que una taquicàrdia supraventricular o que una dislipèmia, doncs aquí ho acaba catalogant tot com a patologia crònica. Per tant, aquí l'únic que fa, quan mirem l'etiqueta clínica, és dir 2, 3, 4 sistemes. Aquí no està avaluant el nivell de complexitat. El nivell de complexitat l'avalua aquí, de les patologies cròniques, de cadascuna de les que hi ha incloses, però ens dona molta més informació a aquest GMA. D'acord? I també mirar el risc de reingrés o els ingressos que ha generat aquest pacient durant l'últim any. Aquí veiem el mateix, les patologies cròniques que té aquesta dona. El següent cas és una altra dona de 26 anys, però aquesta sí que té un GMA 1, per tant estaria dintre del 50% de la piràmide que genera, que gasta menys recursos sanitaris. I aquí veiem que aquesta dona, per exemple, només té patologia crònica en un sistema, que aquí veiem que posa altres, i aquí veiem que és una rinitis vasomotora. No ha generat cap ingrés i té un baix risc de reingrés a partir d'aquestes dades. El cas 4 que tenim, aquí tenim un home de 53 anys, que ja podem veure que no és massa complex perquè és un GMA 1, i si entrem a dintre, veiem que és un pacient amb una patologia crònica només, que és la hiperlipidèmia, i que segurament té un baix risc. Aquí són els seus diagnòstics. Al cas 5 veiem una dona de 52 anys, també de baixa complexitat, però veiem que té una hepatitis tipus B crònica. Aquí veiem que té en un sistema només, posa altres, no posa la descripció, per tant, sempre que a l'etiqueta veiem altres patologies cròniques, hem d'anar als diagnòstics actius per veure quin és d'aquests el que genera que estigui catalogat aquest pacient com a GMA 3, que tingui, per tant, alguna patologia crònica activa. Aquí veiem que aquesta dona només té una hepatitis vírica tipus B crònica. En el cas 6, veiem un home de 27 anys, que ens podria sobtar una mica perquè és un GMA 2, i quan obrim l'etiqueta clínica veiem que és un pacient que té un asma, té un eczema tòpic, una rinitis al·lèrgica i que té una infecció vírica no especificada. Quan entrem a veure, que podria ser
En aquest cas és el virus de la grip, per exemple. Per tant, el més important, jo crec que el que cal recordar, és molt important, només veient això, tenim una idea molt clara de la complexitat global que té el pacient, però si tenim algun dubte veient això, podem anar aquí sobre de la piràmide i veure quina és l'etiqueta clínica, quin és el percentatge d'ingrés, tot i que el veiem aquí, que té aquest pacient, per veure una mica més per què té aquesta complexitat o no aquest pacient. En aquest cas és una dona de 16 anys, sense complexitat, i l'únic que té és una otitis mitjana crònica, però la cataloga com a GMA1, tot i que si miréssim l'etiqueta clínica és un GMA3-2. És a dir, només mirant el grup de GMA que té el pacient, de vegades no ens acaba dient clarament que és el que us deia al principi, no? Un GMA3-2, que podríem pensar que és una patologia crònica en dos o tres sistemes, pot ser molt menys complex que, per exemple, una patologia aguda que sí que tingui una complexitat elevada. Per tant, el que és important realment de mirar és el GMA 1, 2, 3, 4, que ens el situa dintre de la piràmide de risc. I ja per acabar, aquestes són les preguntes que van sortir a la sessió de juny, més que res perquè intenteu no repetir les preguntes ara. Va sortir si el GMA valora o té previst valorar el tema social, el MEDEA, el tema socioeconòmic d'alguna forma. Actualment no el valora, i el que es va comentar al juny és que des del Departament de Salut s'estaven plantejant fer un ajust socioeconòmic per MEDEA o per qualsevol altre índex que pugui tenir el Departament de Salut de cara als propers anys. La següent pregunta ens deia si els TRG deixarien de sortir com a tals i serien substituïts pel GMA. De moment continuen apareixent a CAP. També és veritat que els TRGs que tenim són del 2014, mentre que els GMA són de juny del 2015. Això és un tema important perquè una altra de les preguntes, que és l'última que va sortir aquí, que em salto les altres, és que en aquell moment sortia un pacient tetraplègic que el metge deia que li sortia un GMA molt baix, era 0 com a pacient sa, i de complexitat sortia 1, GMA 1. El que passa que les dades en aquell moment eren dades d'abril i aquest pacient havia patit un accident de trànsit durant el mes de maig. Per tant, encara les dades no estaven actualitzades. Hem de pensar que sempre hi ha un gap de 2-3 mesos entre les dades que nosaltres veiem del pacient actualitzades, de diagnòstics, i el GMA que s'ha calculat a nivell del Departament de Salut. Per tant, sempre hem de tenir aquest gap, tenir-ho present, de 2-3 mesos aproximadament. La tercera pregunta també és una mica complexa, perquè podem treure llistats de GMA? En el seu moment, a juny, ja es podien treure teòricament, però no funcionaven bé. I malauradament, encara al setembre, no acaben de funcionar bé. Si volem treure llistats a nivell del nostre contingent, del nostre cupo, no funciona. Ho hem comprovat abans, amb el Guillermo. Només podem treure llistats a nivell d'UP. És un llistat que triga bastant a sortir, entre 2, 3, 4 minuts. I a més aquest llistat no ens diu on està situat el pacient dintre de la piràmide. Només ens diu el grup que té el pacient, si és 0, 1, 2, 3, 4, i a més ens diu a nivell de complexitat, però no ens diu l'estrat de complexitat, no ens diu on està dintre de la piràmide aquell pacient. A més, tampoc, com el traiem a nivell d'UP i no ens diu quin és el seu metge ni la seva infermera, ens costarà molt treure un llistat raonable per poder distribuir entre els professionals de l'UP. La següent pregunta era si l'edat es tenia en compte a l'hora de fer els GMAs, i és que no. No, els GMA simplement avaluen la morbiditat dels pacients, siguin pediàtrics o siguin adults. L'edat és un altre dels factors d'ajust que s'hauria d'utilitzar per qualsevol dels temes que es facin servir als GMAs. Ja us puc avançar que un dels temes en els quals els TRGs es feien servir cada any, que era per la assignació pressupostària, segurament seran substituïts cara a l'any que ve pels GMAs. Però que l'ajust de l'edat és un ajust que sempre es fa a banda. Cada quant s'actualitza, pel que hem pogut veure, aproximadament cada 2 mesos s'actualitzen els GMAs. En el moment de la sessió de juny teníem els GMAs d'abril i actualment tenim els de juny. Per tant, hem de calcular sempre aquests 2-3 mesos de gap. Això ja ho he dit, aquesta pregunta són per tota la població, inclosa la població pediàtrica.
Una altra de les preguntes també que no, potser no va quedar clara en el seu moment és que en el cas de neoplàsies inactives, com ho reflexa el GMA? I la resposta és que està dintre del grup de patologies cròniques. O sigui, una neoplàsia activa està en el GMA 4, en el grup 4 de GMA, no l'estrat 4, en el GMA 4, i quan deixa d'estar activa passa a ser un GMA 3, en el grup de patologies cròniques. Una altra de les preguntes que va sortir, que potser aquesta sí que ja es va contestar, però era a partir de quin GMA es poden etiquetar com a PCC, i aquí sí que havia de quedar clar que una cosa és pacient crònic complex i una altra cosa és GMA. En els PCCs hi ha uns criteris orientatius, però al final el criteri que preval és el, és el del metge, és el criteri clínic que pugui tenir el metge de si considera que aquell pacient és un pacient crònic complex. Òbviament, el GMA li pot ajudar perquè et cataloga el pacient dintre de la complexitat i et diu una mica quines són les patologies cròniques més importants d'aquell pacient. Després, una cosa que ja he comentat abans, que és que només tenim els ingressos de la XHUP, per tant de la xarxa pública, i això en determinades parts de la metro no sé que pot ser un hàndicap, perquè sí que podem tenir una utilització important de la xarxa privada d'hospitals. El que sí que m'ha explicat, que això sí que no va quedar clar en el seu moment, com es calcula el nivell de complexitat, l'estrat de complexitat per situar el pacient dintre de la piràmide, i aquesta pregunta ja l'havia fet i ara restem a l'espera. De moment ens queden uns 10 minuts aproximadament de les preguntes alternatives que pugueu fer a les que ja hem explicat. Abans de començar volia, a partir de tot el que hem dit i de, per exemple, tot el que veieu aquí, és molt important que, com hagueu pogut suposar, que és molt important que estiguin bé els diagnòstics. Això m'ho remarcava l'Anna ara, és molt important que tinguem ben posats els diagnòstics de cadascun dels nostres pacients, tant els actius com inactius. Més que res perquè quan facin el recàlcul de GMA les dades puguin ser correctes i no ens doni peu a equívocs. La primera pregunta que ens arriba era... Si els diagnòstics de sospita també compten. Si els diagnòstics de sospita compten. La veritat és que no ho sé ben bé. Jo crec que compten tots els diagnòstics per igual. La sospita que jo tinc, valgui la redundància, és que qualsevol diagnòstic que posem com a segur o com a sospita entra dintre del càlcul dels GMAs. Però si de cas podem fer la pregunta a la persona que fa el càlcul de GMAs dintre del departament, intentem donar la resposta algun altre dia a través de l'Anna o a través de mi mateix. La següent pregunta que tenim... El GMA servirà per equilibrar les càrregues assistencials a l'OP? Ens pregunten si el GMA tindrà alguna implicació a l'hora d'equilibrar càrregues assistencials dintre d'una UP o d'un equip. Jo crec que no estem parlant d'això, quan parlem de GMA. El GMA simplement ens serveix per avaluar cadascun dels pacients les necessitats assistencials que pugui tenir tant a primària com a hospital. El que sí que és veritat, com us he comentat abans, és que ens servirà per fer un petit ajust a l'hora d'assignar el pressupost a cadascuna de les UPs de la de Metronord, com ja fèiem amb els TRGs. Tampoc ha d'haver grans diferències perquè el GMA explica una mica millor, però el CRG ja ens orientava quan tenim una població complexa o no. Però les càrregues assistencials sempre, el director té altres eines per poder anar equilibrant, i la veritat és que la majoria dels EAPs les càrregues estan força equilibrades. No sé ben bé d'on venia aquesta pregunta, però és una eina més que es pot fer servir per moltes coses, per veure realment quines són les necessitats dels nostres pacients. Següent pregunta. El nivell de complexitat podria ser equivalent a la severitat de les patologies cròniques? Ens pregunten si el nivell de complexitat avalua la severitat de les patologies cròniques. Anem a la diapositiva aquella, perquè ens servirà de tot el que veiem aquí. Quan parla de nivell de complexitat, la pregunta que ens fan, no sé ben bé, suposo que vol dir aquest nivell de complexitat. Aquest nivell de complexitat ens diu com són de complexes les patologies cròniques que té aquest pacient, que ens diu que és 2 sobre 5. En canvi, la complexitat global del pacient,
per saber quina és la seva necessitat assistencial, ens ho mesura l'estrat aquest de risc que ens ho situa dintre de la piràmide. Per tant, aquest és el nivell de complexitat de les patologies i aquest és el nivell de complexitat del pacient. Segurament, la majoria de les vegades no ens ha de sorprendre que sigui molt similar, però sí que podem trobar algun cas, per exemple, una patologia aguda amb un nivell de complexitat elevat i que no estigui en un estrat molt elevat. Però la majoria de les vegades tindrà una certa concordança. Però sobretot, jo crec que el punt clau que ha de quedar clar després de la sessió d'avui és que això és complexitat del pacient, això és en quin grup es troba dintre dels grups de GMA i això és quin nivell de complexitat tenen les patologies que estan catalogades dintre d'aquest subgrup. I aquí tenim l'etiqueta clínica on ens diu les patologies més importants que té aquest pacient. Espero que més o menys hagi quedat clara la pregunta. Tenim alguna més? Diu, els GMA valoren diagnòstics actius i passius o només els actius a l'ECAP, neos, no actives, que és el que dèiem de fons. En principi els GMAs només valoren patologia activa, però després de fer la consulta pel que fa a les neoplàsies, tampoc sé ben bé durant quant de temps, perquè em sembla que això ho tenien diferenciat segons quin tipus de neoplàsia, però tampoc ho puc assegurar ara mateix, és que les neoplàsies que deixen de ser actives durant un temps continuen comptant com a patologia crònica i continuen sent un GMA 3. I pots posar el diagnòstic d'antecedent personal de malaltia de neoplàsia? Sí? I ens pregunten si pots posar el... És una afirmació. Que no cal que ho posin com a inactiu, que poden posar un antecedent personal de neoplàsia. Ens comenta l'Anna que es pot posar també un antecedent personal de neoplàsia, que és un dels codis Z, no? Si no m'equivoco. No ho sé, però poden posar. La qüestió és que tampoc podem saber tot, no? Com es calcula el GMA, i entra una mica aquí el sentit comú, eh? O sigui, això, si voleu, de cara a l'any que ve podem intentar fer alguna sessió amb casos més concrets, si ens feu arribar algun cas d'alguna neoplàsia, per exemple, no activa, que encara surt com a activa, alguna que hem posat com a passiva i que ha deixat d'aparèixer com a crònica. Podríem mirar algun cas perquè, clar, tot ara mateix no podem saber exactament com es calcula tot. I segurament estan modificant coses a nivell del departament també per millorar el model. La pregunta em costa entendre. Què pesa més? Tenim una pregunta més. Dos més, tres més. Posa, què pesa més a l'hora d'etiquetar els GMA si s'associen malalties cròniques i o mal aguda, malaltia deu ser, i o neoplàsia activa? Ens pregunten què té més pes a l'hora de valorar el GMA, si la malaltia aguda, la malaltia crònica, la neoplàsia... Perquè entenguem, l'únic que fa... Quan veiem l'etiqueta clínica, que és el quadradet groc que ens apareix a sota, aquestes patologies, si és aguda, crònica, embaràs o part o neoplàsia, ens serveix només per avaluar a dintre de quin grup de GMA està. Però després, cada patologia té un nivell de complexitat, que és el que ens serveix per avaluar la complexitat global del pacient i que ens doni l'estrat dintre de la piràmide. Per tant, hem de saber separar el que és grup de GMA i estrat de complexitat. Un és a quin grup està, simplement, d'aquests grups està el pacient, i un altre és quin nivell de complexitat global té el pacient i, per tant, a quin punt de la piràmide de risc es troba situat aquest pacient. Una altra. L'edat no afecta el GMA, però el sexe té més morbiditat una dona, gestació. Ens pregunten per l'edat i el sexe, l'edat ja hem dit que no forma part del càlcul, aquí simplement el que estem mirant és la morbiditat del pacient, independentment de la seva edat, independentment de si és home o dona. Per tant, l'edat i el sexe no es tenen en compte aquí, el que sí que està clar és que un dels grups és embaràs i part, que només el poden tenir les dones, per tant, només les dones poden estar en el grup 2. Però recordeu que l'edat i el sexe van a banda. Aquí només es mira la morbiditat independentment de l'edat i el sexe del pacient. He entès que no es poden treure llistats del GMA. Com es pot saber els pacients de cada grup pels llistats del departament cada 2 o 3 mesos? Ens pregunten pels llistats de CAP. Teòricament, a nivell del centre corporatiu estan treballant perquè això funcioni i ha de passar poc temps perquè cadascú pugui treure el llistat dels seus pacients a nivell
del seu cupo, eh? I els pugui treure per nivell de complexitat de les patologies, per cadascun dels subgrups de GMA, però de moment actualment no funciona. Treure tot el llistat d'una UP és poc operatiu a dia d'avui, perquè depèn quin grup demanem poden sortir milers de pacients. I la veritat és que jo us demanaria una mica més de paciència, esperar, però segur que estan treballant a nivell del centre corporatiu per solucionar aquest tema. A més, el llistat d'UP també trigava molt a sortir, trigava més de... ens ha trigat 2-3 minuts abans quan ho hem provat. No sé si tenim temps per una última pregunta, no? No n'hi ha cap més, eh? Doncs gràcies a tothom i espero que hagi quedat una mica més clar el tema dels GMAs i que demà quan obriu ECAP pugueu entendre millor les etiquetes que surten per cadascun dels pacients. Gràcies.